Nosaltres el que fem ara és parlar d'una exposició que hem pogut veure al Museu de Mataró, l'hem pogut anar a veure i el que volem fer ara és també portar-la en aquest Dijous Cultural. Avui hem vingut fins a Cal Arenes perquè Mataró és el penúltim municipi en acollir la mostra itinerant Història de les Mans del programa d'Arts Visuals de la Diputació de Barcelona. Per comentar-la i perquè ens expliqui les seves interioritats, tenim amb nosaltres l'Alexandra Laudo, que és la comissària d'aquesta mostra. Alexandra, moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres i comentar aquesta exposició. Moltíssimes gràcies a vosaltres per l'interès. Primer de tot, és una mostra que dèiem que és itinerant, que té mostres del Museu Nacional d'Art de Catalunya, però explica'ns, Història de les Mans, què relata? Què ens vol explicar? Doncs vol parlar sobre la nostra relació tàctil amb el món i sobre com les mans estan presents en l'essència d'allò que ens defineix com a humans, en tantes activitats que conformen el nostre dia a dia, però que també l'han conformat al llarg de la història. No? Si pensem en les mans estan presents en l'àmbit del treball, però també en l'àmbit de la comunicació, també en l'àmbit dels afectes, també en l'àmbit de les cures. I a través de les mans, d'un element corporal, podríem pensar en tot allò que ens ha definit i ens ha constituït socialment, individualment també, com a persones. És una mostra molt eclèctica perquè combina tècniques, combina estils i també obres contemporànies, però també de segles des del 13 al 15 fins al 20. Explica'ns una miqueta com heu fet aquesta selecció. Clar, l'obra parteix de la idea justament de contraposar obres d'artistes actuals, d'artistes contemporanis, amb obres històriques de la col·lecció del Museu Nacional d'Art de Catalunya. I aquest diàleg l'hem establert sense tenir en compte doncs, cronologies, evidentment, però tampoc sense diguem-ne, fer distincions més disciplinàries o més de format. I per tant, hi ha àmbits, perquè tota l'exposició està organitzada en 9 àmbits temàtics, doncs hi ha àmbits on podem trobar doncs, un vídeo al costat d'un dibuix fet en llapis o un frontal d'altar del segle XIII, com per exemple tenim aquí, doncs amb un collage o amb una obra gràfica d'on tenim muntades doncs, del segle XXI. Tots dos, però, estableixen un diàleg pel que fa doncs, les mans i el seu ús, en concret, en aquest àmbit, en el que és el context de l'autoritat i del poder i de la seva expressió en l'esfera pública. En aquest cas trobem, per exemple, doncs, una selecció de mans de mandataris i polítics que l'artista, Antoni Muntades, va retallar d'imatges de la premsa i per tant ens parlen d'aquestes relacions entre la construcció d'un discurs ideològic i la seva representació a través de la gestualitat i del cos en l'esfera dels mitjans de comunicació. Però si ens hi fixem, hi ha moltes mans que tot i ser doncs, de gent que està parlant i que està dirigint doncs, als mitjans de comunicació, al públic, etc., en ple segle XXI, també tenen paral·lelismes o afinitats amb mans, per exemple, que trobem doncs, en aquest altar de la segona meitat del segle XIII. És un frontal d'altar que ens explica algunes escenes de Sant Climent i on tant trobem, per exemple, doncs, mans en posició de súplica, en posició de res o en posició de benedicció, com també altres mans doncs, que fan referència doncs, a l'autoritat, a mans, per exemple, de soldats que agafen espases i, per tant, ens conviden a pensar en la relació entre la mà i l'agressió, etc etc. Alexandra, tot això ho podrem veure i ho explicaràs també a la inauguració, perquè ara esteu encara una miqueta en muntatge. Totalment. Veiem algunes coses encara fora de lloc. Acabant de muntar l'exposició. Però aquest dissabte tu mateixa dirigiràs una visita guiada a través de la mostra. Sí, inaugurarem l'exposició i tot seguit farem una visita comentada on parlarem de cada un dels àmbits i de cada una de les peces doncs, amb més detall. M'agradaria destacar també que aquí a Mataró ha sorgit una segona exposició a partir d'aquesta primera, no? Sí, a cada municipi on l'exposició ha itinerat
l'exposició s'adapta a l'espai en concret, però les obres sempre són les mateixes. I ens agradava que hi hagués alguna cosa diferent a cada lloc, més relacionada d'una manera directa amb el context. Als municipis on ha anat, doncs, hem convidat alguns artistes locals a presentar una obra en el marc d'aquesta mostra. En altres casos hem destacat un objecte, una obra de la col·lecció local, però a Mataró és el primer cop en què no, diguem-ne, la proposta no és tan commesurada com centrar-nos en una obra o en el treball amb un artista, sinó que hi ha tota una exposició que amplia i alhora doncs, complementa i enriqueix aquesta gran exposició de història a les mans. En aquest cas es pot veure al MAC, a la presó, ben a prop d'aquí, per tant en un moment es poden veure totes dues i es veu sobretot obra de Mataró i de la comarca. Hem fet un exercici similar al que hem fet a Història de les Mans. Si aquí hem agafat obres del Museu Nacional d'Art de Catalunya i les hem contraposat o fet dialogar amb artistes doncs, actuals, allà hem agafat tres obres del Museu de Mataró i hem convidat a tres artistes a que establissin un diàleg amb aquestes peces. Totes les obres d'aquesta exposició presenten algun significat rellevant pel que fa doncs, a aquests temes que també comentem en aquesta altra exposició d'Història de les Mans, és a dir, qüestions que tenen a veure amb el tacte, amb el cos, amb les mans i el seu significat, amb la gestualitat, però en aquella exposició el que passa és que les tres obres doncs, provinents del fons històric d'alguna manera ens parlen d'aquestes qüestions des d'una mirada que té molt a veure amb l'hegemonia del patriarcat o de la mirada masculina i de les autoritats una mica com relacionades amb aquesta configuració dels poders patriarcals. I les tres artistes que han estat convidades a participar, totes elles dones, doncs s'aproximen a aquests temes, a temes com per exemple doncs, la vulnerabilitat del cos, les amenaces a les quals pot estar sotmès el cos de la dona, o els treballs de cura i d'afecte, l'expressió de l'amor a través de les mans i de les cures en el marc de la família, i ho fan doncs, des d'una perspectiva doncs, més feminista i des d'una sensibilitat diguem-ne que respon i contesta i qüestiona doncs, aquesta altra que s'expressa en les obres de la col·lecció. Tenim molt poquet temps, però no volia acabar sense esmentar una obra en la que Televisió de Mataró i en els altres municipis les altres televisions locals tenen un paper molt important perquè es pot veure a través de la pantalla, ara mateix la podrem veure, una obra que s'havia pogut veure en sales d'exposicions, però és la primera vegada que es pot veure a través de les televisions, com va ser voluntat de l'artista. No? És un treball d'Antoni Abad que forma part d'un cos d'obra més extens que es diu Mesures Menors, en el marc del qual ell utilitzava les seves mans per mesurar coses, no? Coses com podrien ser una distància, però també altres coses més abstractes com podrien ser, per exemple, doncs, les notícies, no? O l'actualitat. Llavors, amb aquest intent de mesurar l'actualitat, la seva mà, mesurant, apamant, doncs passa per damunt de la pantalla i de l'emissió televisiva que hi hagi en aquell moment. Doncs amb aquesta obra que tenim la sort de poder oferir ara mateix per Televisió de Mataró, acabem aquesta entrevista. Moltíssimes gràcies, Alexandra. Moltes gràcies a vosaltres per atendre'ns. I recordar doncs, que podem veure aquesta mostra aquí a Cal Arenas fins al mes de gener i també aquesta segona exposició que es pot veure al MAC a la presó.